Què tal? Bona nit. Tenim per davant una situació meteorològica molt adversa. De moment tenim l'aperitiu del que serà este cap de setmana. Avui hem tingut el dia ben ennuvolat, amb precipitacions que en punts del litoral de Castelló sobrepassen els 30 litres per metre quadrat, fruit de l'entrada de vents de xaloc. Al llarg de les pròximes hores, al llarg d'esta nit, el cel anirà quedant cada volta més tancat, els núvols cada volta més compactes, més actius, i no descartem ja alguna precipitació de certa intensitat en les zones més pròximes a la mar. La mar, per cert, alterant-se, ratxes de vent que poden superar els 70 km/h, de xaloc, de llevant, d'ergal, i la mar cada volta més alterada. Al llarg del cap de setmana tindrem onades de més de 4 o de 5 metres. La situació meteorològica per este cap de setmana la veiem a continuació. Un ràpid anàlisi es mostra com avui tenim un anticicló situat al nord d'Àfrica, un altre al centre del continent europeu, entre els dos donant una entrada molt marcada de vents de llevant i una línia d'estabilitat que serà la que provocarà precipitacions molt generals. Però vegin el mapa previst per dilluns. Es forma un centre de baixes pressions que des del nord d'Àfrica té tendència a desplaçar-se cap a la zona del centre del Mediterrani i des d'ahir enviar vents de gregal. Ho comentàvem fa un parell de dies, que tenim una situació meteorològica molt pareguda a la que tinguérem el desembre del 2004, que deixà precipitacions entre 300 i 600 litres per metre quadrat. Per tant, no està de més que diguem que hi ha que extremar les precaucions. En aquestes condicions, un cap de setmana molt pujós, atenció a les pluges, perquè poden acumular molta quantitat de litres per metre quadrat i en molt poc de temps. Veiem com començarem el cap de setmana amb la inestabilitat. Les primeres hores del dia, centrada sobretot a les comarques de Castelló, algunes pluges en forma de tempesta, de forta intensitat, i després, al llarg del migdia de la vesprada, eixa inestabilitat anirà traslladant-se cap a les comarques del centre i del sud de la comunitat, on durant tot el dia estarà plovent amb forta intensitat. La mar, repetim, molt mal estat, amb ones de 4, 5, 6 metres. Diumenge i dilluns es mantenen les condicions d'inestabilitat, hi ha que extremar les precaucions a tota la comunitat valenciana, però especialment en les zones del centre, sud de València, centre i nord d'Alacant, on la incidència de vent de gregal sempre dona més precipitacions, més quantitat de pluja en aquestes situacions. Temperatures sense canvi són tendència a la baixa. A últimes hores de diumenge i dilluns baixen un poc les temperatures i està previst que la cota de neu vingui a situar-se al voltant dels 1.000 metres al nord de Castelló, 1.100, 1.200 metres a les zones de muntanya del sud de València i del nord d'Alacant. Continuarà el vent de gregal i les precipitacions generals. Sembla que dimarts començaria a escampar la situació. Quedaria l'ambient molt fred amb entrada de vents del nord, de vents de tramuntana, algun floquet de neu en les zones de muntanya de Castelló i algun ruixat ja residual en les zones del sud de València i del nord d'Alacant. Per tant, recordem, insistim, que al llarg de les pròximes hores hi ha que estar molt pendent de com evoluciona la situació meteorològica.